La serra de Picassent i Miñerola, amb el clos de les Tortugues, van camí de convertir-se en paratges naturals municipals. El grup de Compromís per Picassent així ho va sol·licitar mitjançant una moció presentada en el plenari municipal del mes de març. L'Ajuntament de Picassent s'ha compromès a iniciar els tràmits per a que la serra i Miñerola siguen declarats per la Conselleria Parcs Naturals Municipals. Entrarem en la xarxa de paratges naturals de la Generalitat Valenciana i aquests paisatges espectaculars estaran més protegits, millor senyalitzats, més nets d'abocaments il·legals, més reforestats amb espècies autòctones, uns espais per a disfrutar de la natura en les millors condicions. Ens agrada que Picassent siga el pulmó verd de l'Horta.